sense veure-me, xiqueta. Ai, sí, nena, com passa el temps quan estàs confinada, Bueno, què? I què comptes? Doncs el trucava per dir-te que paris compte. De què he de pare compte? Del virus? No, dona, no, que es veu que passen uns estafadors pel poble, que diuen que amb l'excusa que passen a fumigar per les cases, es veu que fumiguen una altra cosa. Què vols dir una altra cosa? Pues es veu que entren a casa de pobres innocents i mentre un fumigue, l'altre remena les joies i roben per les cases. Vamos, que si et descuides et deixen plomada, nena. Ai, no em faig riure, dona. Qui s'ho ha de creure, això? No veus que la gent els veuria donar a llum? Què va? Va ben uniformats i semblen que siguen del cap. Quines rucades. Jo me'n donaria compte de seguida. Bueno, canviant de tema. Mira què tinc. Com? Com és que tens la meva pulsera? Dones tres. Però si avui tu n'hi has passat per la pastisseria a comprar pa. Ets tan innocentota, nena, que l'he robat. Com que l'has robat? Si eres lladregota. L'he robat als que t'han pispat a casa teva, que els has deixat entrar a fumigar i és que t'ho han robat tot. Ai, sí, m'ho han dit tant com pensots, que no he sabut dir que no, i quan han marxat estava tot remenat, tot. Quan se n'entera el Francisco com matarà. Però espera, com és que tu tens la meva pulsera? Doncs perquè han vingut a casa meva i dic, mentre fumigueu, deixeu les maletes a casa, que hi ha molta lladronícia al carrer i us petaran el cotxe. I mentre estaven a dalt rebuscant les coses, els he plomat. Què vols dir que els has plomat? Pues que els he tret tot el que havien robat de l'altra gent del poble i ho he canviat per testos de plantes d'enquestes totes plenes de pollegó. Hòstia, que has tot aquests, Pepeta. Bueno, pues ja passaràs per casa i em tornes la pulsera, almenys. Ui, bueno, no ho sé, no ho sé, nena, perquè és que estem confinades i clar, pues... Serà. En penjos, si és que no som res. I res és poc. I poc és menys encara.